Aquest en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa la porqueta. Les barquetes. Els ànecs neden al seu estany. Estan molt contents. Ara arriben la Pepa, en Jordi, la mare i el pare. Hola, neguets. Els ànecs volen pa. Ho sento, ja em sap greu, però avui no us n'hem portat gens de pa. Avui portem una cosa molt més divertida. La Pepa ha portat la seva barca de joguina. I en Jordi ha portat la seva. Li donarem corda a la barca d'en Jordi. La barca d'en Jordi és de les de corda. Corre, Jordi! Posa la barca a l'estany abans que se li acabi la corda. A en Jordi li agrada molt la seva barca. Mare, i a la meva ni dones de corda? La teva barca no funciona amb corda. La barca de la Pepa és un veler. Es mou amb el vent. No m'agrada la meva barca. No es mou gens, no fa res. No es mou perquè avui no fa vent? I si li donem un cop de mà? Bufaré, bufaré i bufaré i la teva barca empantaré. Visca! Ha anat molt de pressa. Ara a la Pepa ja li agrada el seu veler. Ara arriba la Susanna, l'amiga de la Pepa. Hola, bon dia. Bon dia, Susanna. Mira, juguem amb les barques. Jo també porto la meva llanxa. Funciona amb corda? No, la meva funciona amb piles. La llanxa de la Susanna fa servir piles per funcionar. Oh! És fantàstica, aquesta llanxa. Ostres! Perdona, neguet. Ara arriba en Daniel amb el seu avi. Hola, bon dia. Bon dia, Daniel. L'avi m'ha fet aquesta barca tan divertida. Oh! Caram, quina meravella! I com funciona? Com els vaixells de vapor. Només s'ha de moure aquesta palanca. És impressionant, aquesta barca de vapor. Ara arriba la Rebeca amb la seva mare. Hola, bon dia. Bon dia, Rebeca. Mira, mira, juguem amb les barques. A mi també m'agradaria tenir-ne una. La Rebeca no en té, de barca. Mira quina casualitat. Per sort m'hi hem portat el diari de casa. Només em farà falta una pàgina. Quina podem fer servir? Notícies, esports... Ah, la de moda! Aquesta no, pobre de tu. D'acord, faré servir la d'economia. Sabeu què feia jo quan era petit? Doblegava el diari d'aquesta manera. Per fer-ne Què fa el pare amb el diari? una barca de paper. El pare ha fet una barca de paper. Que bé, moltes gràcies. En Jordi també en vol una de barca de paper. La d'en Jordi la farem amb la pàgina dels esports. I a mi me'n pot fer una. I a mi. Oh, i tant que sí! El pare fa barques de paper per tots els nens. Podríeu fer una cursa. Mira quina idea més bona! A veure quina barca arriba primer a l'altre costat de l'estany. Vinga, va, agafeu aire ben fort. Preparats? Llestos? Ja! I el guanyador és... el de la pàgina d'esports. Ostres, era la d'en Jordi. Ha guanyat en Jordi. Visca! M'agraden molt les barques, però les que més m'agraden són les de paper. A mi també! És hora de tornar cap a casa. Avui tothom s'ho ha passat molt bé. Adéu, aneguets! Fins aviat! Els ànecs també s'ho han passat bé amb les barques de joguina, però s'estimen més tenir l'estany per ells sols. Soc la Pepa. Soc